El meu nom és Helena Fernández i t'acompanyaré durant aquesta sessió curteta per escalfar i enfortir la musculatura de braços, d'abdominals i de cames. Preparada? Comencem amb el gronxador situat a l'alçada dels genolls i els braços del gronxador 2 nusos per sobre. Et situes a davant del gronxador i recorda que aquesta classe està enfocada al fitness, és a dir, que no ens centrarem tant en el que és la meditació i la propiocepció, que també, sinó que anem a treballar exercicis de fitness aeri, val? I veuràs que el ritme és diferent i és una miqueta més accelerat. Situa't a davant del gronxador. Posa el turmell dret dintre del gronxador d'aquesta manera. El peu et surt per darrere. Agafes estreps mitjos i situes les mans al costat del teu pit, colzes tancats, intenta no tenir-los oberts. Arrela bé la cama esquerra, agafa aire i exhalant, cama dreta endarrere, angle recte amb la cama esquerra i braços endavant. 1, i tornem. 2, i tornem. 3, i tornem. 4, i tornem. 5, i tornem. 6, tornem. Respirem aquí quietes i farem el mateix 8 vegades. 1, 2, 3, 4, 5, molt bé, 6, molt bé, 7, 8, i parem, respira aquí, i farem el mateix 10 vegades. 1, 2, 3, recorda, colzes tancats, braços ben estirats. 6, 7, 8, 9, 10, respira. 12 vegades. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, i respira i treu el peu. Seguim i hem de treballar l'altra cama. Col·loques el turmell esquerre, el peu et surt per darrere, mans al costat del pit, arreles bé la cama dreta al terra i d'aquí, colzes tancats, mans al costat del pit i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Inhala, exhala. Farem 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Inhala i exhala. Farem 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Segur que ja notes l'escalforet a les cames. Inhala i exhala. I farem 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, vinga, 11 i 12. Bé, treu la cama, inhala i exhala. Anem a treure ara el cos del gronxador. Traiem, traiem, perfecte. Hem treballat cames
pas anem a treballar braços, tal com estan els braços del gronxador. Agafes estrep mitjos, col·loques els teus peus ben alineats entre el gronxador i et deixes caure a planxa. Flexiona genolls, planxa, puntes dels peus aixecades i comencem. 1, puges, baixes a planxa. 2, 3, i estàs treballant els pectorals. 4, 5, en farem 7, 6 i 7. Descansa, braços, baixa, estira, relaxa. Inhala i cap a dalt. Bé, tornem a agafar. Mateixa posició de planxa, però aquesta vegada les mans als canells es miren entre si. Flexiona genolls, situa't a la planxa i 1, 2, i estàs treballant tríceps, 3, 4, 5, 6, 7. Descansa, relaxa. Baixa, mobilitza els braços, inhala i pugem. Anem a fer bíceps. Per fer els bíceps, els canells miren cap a tu. Planxa, situa't i 1, baixem, 2, baixem, 3, mantingues la planxa, 4, 5, 6 i 7. Deixa anar i relaxa't endavant. Mou els braços, els canells, flexiona genolls, inhala i puja. Obre bé el pit quan estàs a dalt. Continuem. Anem a treballar la força de la cara interna de les cuixes. Col·loca peu d'aquesta manera, peu dret, t'agafes amb la mà a l'estrep superior i et prepares la tela del gronxador, del braç del gronxador, perquè hi col·locaràs el peu esquerre. Llavors, ara, quan vagis a pujar, per no moure't en excés, el que has de fer és el següent. Apreta bé la musculatura de l'estómac, les abdominals, el sòl pèlvic, tira'l cap a dalt i puges, estabilitzes, col·loques peu i ja hi ets. Val, mira, canells miren endavant i d'aquí fem el següent. Baixo split, aguanto, 1, pujo, 2, pujo, 3, pujo, 4, pujo, 5, pujo, i farem 10, 6, pujo, 7, pujo, 8, pujo, 9, pujo, 10, pujo. I ara anem a baixar. Trec un peu, situo el peu a la terra, trec l'altre. Perfecte. Ara anem a treballar les abdominals. Val? Aleshores, per treballar abdominals faràs el següent. Et col·loques davant dels braços, col·loques peu esquerre a l'estrep inferior dret, peu dret a l'estrep inferior esquerre. I d'aquí et dones la volta i et quedaràs en aquesta posició. Val? Aleshores, posa l'avantbraç al terra, dibuixa un triangle amb el dit índex i el dit polze de les dues mans ben obertes i anem a sostenir la planxa aèria 60 segons. Preparada? Vinga, doncs, amunt, planxa. 1, 2, 3, aguanta aquí, que anem per la meitat. 41.
50, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 i 1. I baixes, uau! Superbé. Deixa anar els peus dels estreps inferiors, situa les mans al costat del pit i t'incorpores. Cobra, nen, talons, el cul, inhala i exhala aquí. Puges, inhalant, agraïm la pràctica. I doncs ja tenim aquesta mini classe enfocada a enfortir el cos. Ja veus que són seqüències molt curtetes, molt intenses, jo ja estic suant. Espero que t'hagi agradat, que l'hagis gaudit. Recorda subscriure't al canal i compartir, val? Perquè entre totes tot ho farem. Una abraçada i ens veiem a la propera.